és imprescindible, no és important, perquè tota la comarca de la Costera té un gran patrimoni, tant patrimoni monumental, a nivell de monuments i d'edificis històrics, i igual com a patrimoni paisatgístic, sinó que és precís que estiga perquè tenim molt que vendre i molt que oferir. I a més no és una comarca precisament molt coneguda a nivell turístic. Hem de fer arribar a la gent el nostre patrimoni. La Xàtiva, capital de la Costera, també capital del patrimoni, no només de la Costera, sinó també de tota la comunitat valenciana. La Xàtiva té un gran patrimoni, també moltes vegades desconegut, si tenim en compte el patrimoni que té, tant en quant el castell caldria destacar com a edifici més emblemàtic i més visitat, però a més del castell, que és el més conegut, caldria destacar els museus, el Museu d'Arqueologia, el Museu de Belles Arts, caldria destacar el Sant Domènec, que és un edifici, un antic convent, l'església de l'antic convent, on està ubicat el Museu del Corpus, caldria destacar l'antic hospital, on està l'Espai dels Borja, un centre d'interpretació Borja, la Seu, els seus carrers, el carrer Montcada és un carrer ple d'antics cases ressonades, antics palaus, i destacar també la diferència entre els carrers Montcada, per exemple, i els carrers de la part antiga, que són carrers més morunos, més estrets, més blancs, una gran diferència dins del conjunt històric de la ciutat. I la plaça del Mercat, vull dir, és que hi ha tant que veure a Xàtiva, les fonts, la ruta de les fonts, vull dir que cal vindre a Xàtiva per conèixer el seu patrimoni. A més del nostre patrimoni, tenim una oferta molt ambiciosa de la tardor. Hem fet una programació de la tardor. L'any passat també vam fer una programació de la tardor, però la pandèmia es va limitar a alguna coseta i enguany hem vingut amb molta il·lusió i oferim a partir des de cap de setmana, del dia 2 celebrem el Dia Mundial de Turisme. El Dia Mundial de Turisme és el dilluns 27, però el celebrem el cap de setmana següent. Fem visites guiades, fem una oferta molt ambiciosa. A més, donem a conèixer una visita nova, que posa en valor la muralla i les seues portes, i a més que conclou la visita en arxiu, en documentació al respecte. Després, a més d'això, tenim la programació el 9 d'octubre, en una programació molt àmplia també, en visites teatralitzades al castell, en visites guiades de Jaume I, en visites guiades de la Xàtiva medieval, vull dir, una oferta molt ambiciosa. La resta de caps de setmana també tenim, fins a finals d'octubre, tenim visites guiades i activitats, i sobretot destacar la Fira Borja, que hem fet per primera vegada, llancem una fira Borja, que costarà, no és una fira en parades, és una fira en activitats, i llançarà 3 fires diferents, o sigui, ofereix 3 fires diferents. La Fira de Turisme, en visites teatralitzades, hi ha una visita teatralitzada amb personatges, amb els Borja, com a protagonistes, que sabeu que 2 papes van néixer a Xàtiva. Una a la Torreta de Canals, però la Torreta de Canals en aquell moment era terme de Xàtiva, per això podem dir que els 2 papes van néixer a Xàtiva. Després oferim una visita teatralitzada, en els personatges vestits espectacular, vull dir, hi haurà una ambientació en els carrers, i us aconsello que no us ho perdeu perquè és algo especial. A més d'això, hi ha un cicle de cultura i teatre, història i teatre, que porta programacions de teatre, infantil, concerts, un cicle molt complet del cap de setmana, de l'últim cap de setmana d'octubre i primer de novembre. I també una fira gastronòmica, que hi ha molts restaurants que s'han vinculat, s'han adherit a la Fira Borja i ofereixen un menú temàtic dels Borja i unes tapes en molts restaurants també. I a més, en la visita al castell oferirem una tapa en els restaurants adherits al tema Borja, al territori Borja. Xàtiva té des de sempre, vull dir, la gent precisament té un turisme internacional molt important, una part molt important del nostre visitant, a més de la comunitat valenciana i de la resta de l'Estat, Catalunya, Madrid, sobretot, destacaríem els internacionals. Hi ha molt d'interès, vull dir, la gent, els estrangers que venen a Xàtiva tenen molt d'interès per el turisme cultural i sí que hi ha un turisme prou elitista, que sí que està molt interessats en el nostre patrimoni. I volem atraure a qualsevol visitant que vulgui visitar-nos, però intentem una miqueta fugir de l'excursionisme i no massificar el turisme a la ciutat, sinó que oferir un turista de qualitat, que disfrute, de gaudisca de l'oferta que tenim a la ciutat i que dinamitzi l'economia de la ciutat, d'alguna manera. Això és el que busquem sobretot.